Hola, benvinguts. Avui el preveu una iniciativa per aprendre l'ofici d'escriptor. També us proposem una comèdia d'èxit on la dificultat d'aconseguir un crèdit es supera gràcies a l'actitud, la convicció i deixant de banda els complexos i les pors. Si voleu afinar el vostre talent literari, ara teniu una bona oportunitat amb uns tallers d'escriptura gratuïts i oberts a tothom. L'escriptora Carolina Lozano és l'encarregada de formar a tots aquells que hi vulgueu participar per millorar la vostra tècnica de redacció. Al plebé volem saber quines són les vostres preferències de lectura. Proposeu-nos al Facebook del programa un llibre de recent publicació. A canvi, podreu guanyar entrades gratuïtes per veure la divertida comèdia Un Jeta, Dos Jefes, que s'estrena al Teatre Victòria. Les vostres recomanacions les podreu veure en un llistat com aquest. El crèdit pren com a punt de partida la petició d'un préstec a un banc. Però en aquesta ocasió, qui té la paella pel mànec és qui el demana, no pas el director de l'entitat financera. I és que res no es pot donar per suposat, i el que sembla inamovible i consolidat resulta que és més dèbil i feble del que podríem imaginar. Jordi Boixaderas i Jordi Bosch protagonitzen aquesta comèdia d'èxit que podeu veure a la Villa Roel. Tracta d'un espai obert i dinàmic, que acull noves propostes d'artistes emergents, tant nacionals com internacionals, i especialment a la creació pictòrica contemporània. Els murs del temps és un projecte que aprofundeix en la representació d'allò que s'ha construït. Si no el vau poder veure durant la seva estrena el passat mes de setembre, ara en teniu una segona oportunitat. La Filmoteca programa el darrer documental de Ken Loach, El espíritu del 45. Es tracta d'un film històric sobre el Regne Unit després de la Segona Guerra Mundial. Un relat sobre la creació de l'estat del benestar, ara en procés de liquidació. Amb el darrer documental de Ken Loach, que es programa al cicle Els millors films de l'any de la Filmoteca, acabem el programa d'avui. Esperem que les propostes que us hem explicat us ajudin a començar la setmana amb bon ànim. Adéu-siau i fins demà!